Saben vostès que n'hi ha molts valencians i valencianes que volen que aquesta comunitat faci cooperació internacional? Que n'hi ha molts valencians i valencianes que tenen un compromís amb els països més desafavorits d'aquest món i en concret en Palestina, que és una població que porta 70 anys en una situació infrahumana. Que n'hi ha molts valencians i valencianes que volen estar orgullosos de la seva cooperació quan la cooperació del Partit Popular està en la presó. És que n'hi ha molts valencians i valencianes que són diferents a l'egoisme que destila cada declaració que diu és que primero los valencianos, primero los españoles, no? Cada uno se pot situar en l'extrem ideològic que desitja. Però és que va i resulta que n'hi ha molts valencians que volen que cooperem, que ens exigeixen que com a govern complim i se pacte contra la pobresa, que van firmar tots els partits, també el Partit Popular. El que passa és que el Partit Popular no el va complir mai, el 0,7%. I el Botànic sí. Comprendran vostès que les declaracions de la senyora Català i la senyora Bonig no me mereixen ningú respecte. Frivolitzar, ratllant el ridícul, perquè no tenen arguments per a criticar i perquè no poden parlar de cooperació si tingueren vergonya, perquè la seva cooperació està en presó i una petició fiscal de 172 anys més de presó, doncs què volen que els diga? No me mereix ningú respecte i no vaig a contestar a persones que diuen aquestes barbaritats i aquestes tonteries, diputades de les Corts Valencianes, per l'amor de Déu, i que baixen a aquest nivell d'infraintel·lectualitat. Aleshores, si me permeten, me mantindré en un nivell mitjà, tant polític com intel·lectual com de moralitat.